Hola a tots, soc el Ramon Gené i aquest vídeo és per una cosa, només una cosa, però una cosa que em sembla molt important, que és donar-vos les gràcies a tots per l'acollida del meu llibre, que us en recordeu, si bé que vam pogués escoltar-la. Sempre explico que només que un únic lector hagués comprat el llibre li hagués agradat, i hagués estat l'home més feliç del món, i haguessin valgut la pena els 6 mesos que he estat per escriure. Però què puc dir? Doncs tanta gent que m'escriu, tanta gent que em diu coses boniques sobre el llibre, que l'ha llegit, l'acollida que el llibre ha tingut a Sant Jordi. En fi, que només puc dir gràcies, moltes gràcies a tothom i que estic de veritat molt content que us agradi tant el llibre. Això per un costat. I per l'altre costat, a tots els llibreters de Catalunya. M'agradaria de veritat, de tot cor, poder estar amb vosaltres, poder anar a les vostres llibreries, poder-vos fer-vos costat, poder estar amb els lectors, poder fer alguns actes per presentar el llibre aquí, allà i més enllà, però de veritat estic molt enfeinat, vaig de corcoll, però prometo, que quan tingui una miqueta de temps, que ja serà després de l'estiu, espero que pugui ser cap al setembre, cap a l'octubre, pugui fer tot això. Si encara em voleu a casa vostra i voleu que vingui un dia a explicar el llibre, compartir amb els vostres clients, amb els vostres amics, una miqueta el contingut del llibre, doncs ho faré amb tot el ple del món. Així que una vegada més, de veritat, moltes gràcies a tothom.